Continuem a la Fira del Llibre de València i presentem Ovidianes, cançons, un recull de cançons d'Ovidi Montllor a cura de David Vidal, que ha sigut editat per El Petit Editor. I parlem amb David Vidal. David, presenta Ovidianes. Quin contingut tenim ací? En Ovidianes el que hem fet ha sigut recollir totes les cançons disperses que existissin de l'Ovidi i ordenar-les alfabèticament per a que el lector puga gaudir tant de la música, puga ficar-se els discos i escoltar-los, i també seguir la lletra, no? El que hem agafat ha sigut tota la producció discogràfica i afegir també aquelles cançons que han estat inèdites, que no han estat enregistrades i que al final han sigut trobades gràcies també a treball previ d'altra gent, com en aquest cas he de nomenar, i és just, a Núria Cadenes, que va fer un treball magnífic en 2002, i gràcies a ella i altres estudiosos, i també a Jordi Tormo i altra gent, tenim també un material complet que jo crec que Ovidianes ve a completar en aquest any Ovidi, no? El Ovidi se ho mereix tot, se mereix molts homenatges, i de fet tenim la seva vessant de poeta i els llibres que l'han estudiat, i també recollir totes aquelles cançons que estan disperses i que la gent pot trobar en diversos llocs, però no totes en cada lloc. No? És a dir, tenim tota l'obra publicada per Ovidi. Tota l'obra, excepte un disc que per qüestions de drets d'autor no hem pogut assolir, i que és el disc Homenatge a Peles Fenosa, que té 45 moviments de Salvador Espriu, i que d'Espriu no hem pogut publicar, i són lletres d'Espriu, no són les lletres de l'Ovidi. El que són lletres de l'Ovidi, cançons, estan totes ahí. I la producció discogràfica ha sigut fàcil de localitzar? Sí, a veure, la producció discogràfica fins a l'any 2000, fins a l'any 98-99, estava també dispersa, però va haver una discogràfica que va fer un cofre, una espècie de caixa amb tots els discos, fins a l'editat o fins al Very Good de 1994, que va ser el disc que va deixar inacabat Ovidi, desgraciadament va faltar abans de poder acabar, del qual sol se va registrar El meu poble Alcoi, no? És a dir, després quedaren, sí que és cert que quedaren Nic Colau, Gaspar Hausen, Menuda, van haver diverses cançons que quedaren per enregistrar, i sí que és cert també que hi ha vídeos a l'internet i sobretot a una pàgina d'informació de l'Ovidi, de l'arxiu de l'Ovidi, que té vídeos però que duren 10-15 segons d'aixes cançons que ell va cantar en algun recital, i per tant no se pot agafar tota l'estrofa, no se pot agafar tota la cançó, no? Vull dir, seria transcriure la meitat, i el criteri que hem seguit en l'editorial ha estat el de, si no estava completa, continuar investigant, perquè de segur que en una segona edició estem treballant per a que estigui completa. Sí. Anem a parlar d'Ovidi i anem a parlar de la seva producció i de les seues cançons, però de la seva poesia. Què destacaries de la seva producció com a poeta? Sobretot el compromís. Sobretot el compromís i la idea que tenia molt clara de país, de terra, de defensar el que ell considerava, i també, per supost, i evidentment, la idea de que mai va abandonar i mai va deixar enrere els seus orígens, no? Vull dir, ell va fer bona la frase de que qui perd les arrels per la identitat. Les seues arrels no les va perdre mai, ell va dur el nom d'Alcoi arreu de tot l'estat, arreu d'Europa, arreu d'on va estar. Ell va sempre estar, va portar el seu poble al cor, i des de luego va ser un abanderat, no? Vull dir, això li va comportar un pensament molt crític i també molt crític amb la gent que en aquell moment estava governant. Va tindre que vorejar, evidentment, sabem els problemes que va tindre amb censures i va tindre amb altra gent, no? I sí que és cert que aquest compromís fer per la terra, pel seu país, per la seva llengua, per la seva cultura, és el que jo destacaria, no? Com una mena d'idea global de l'Ovidi, no? Vull dir que... I què destacaries de l'Ovidi que tria poetes, sobretot de la tria poètica que fa d'altres autors, autors molt concrets? Ovidi és la veu de Vicent Andrés Estellers, però també és la veu de Papa Seid, per exemple. Sí, de Papa Seid. Que tria fa? Què destacaries d'aquesta tria de poetes? Sobretot que fa una tria per a donar-li l'homenatge i per a donar-li la veu que se mereixen els nostres poetes, i sobretot, més enllà dels poetes, no? Vull dir, les nostres lletres que s'han fet vives mitjançant Papa Seid, Joan Brossa, Vinyoli, Estellers, Carners, Jaume Subirana i tants. No?
evidentment ell li va ficar la veu a aquestes lletres i ell el que jo consideraria és que va intentar arrimar tots els poetes i les seues lletres al poble. És a dir, que el poble, que la gent del poble poguera tindre un accés fàcil, que poguera conèixer i que poguera gaudir de les composicions. Si hi havia que ficar-li música i cantar-los, les cantava. Si hi havia que recitar, recitava. Però sobretot ficar-li veu a unes lletres d'una gent també molt compromesa, no? Vull dir, Estellers és un home compromès, Vinyoli, Papaseit, Sagarra, són gent compromesa. I també, evidentment, amb això el que fa també és fer un homenatge. Un homenatge, però no només a la seva infantesa, per exemple, com amb Teresa, o als personatges que per ell són màgics o són claus, com pot ser Joan Fuster o com pot ser Estellers, sinó també li fa un homenatge al record, no? Perquè si no recordem, si no tenim una capacitat gran per a tindre records presents, segurament el poble no camina, no? I un poble com el nostre li costa caminar moltes vegades i aquest caminar a vegades és per a intentar tindre un pensament col·lectiu, no? I això és el que també tractava de fer l'Ovidi, no? I hi ha poemes d'Estellers, per exemple, que són impensables ja sense la veu d'Ovidi, el Coral romput o el Vi, per exemple. El Vi, el Ball, M'aclami a tu. És a dir, de fet, M'aclami a tu és un dels poemes que jo no em puc recitar. Per exemple, no puc entendre M'aclami a tu sense la guitarra del Toti i sense la seva veu, no? Aleshores, és molt complicat deslligar el que és moltes vegades la música i la seva forma, no? De fet, l'Estellers, hi ha anècdotes que conten que l'Estellers deia això, no? Des de luego, se'n recordarà més de tu que de mi, no? Era una mica això. Però sí que és cert que gràcies a la veu de l'Ovidi, molta gent, i jo m'incloc entre ells, hem tingut la possibilitat d'arribar, d'escoltar i de conèixer més i més i més els nostres autors i preocupar-nos per poder-los estudiar i poder-los llegir. I en aquest cas, també poder-los transmetre, no?, d'alguna manera. De moment es quedem en Ovidianes. La teua selecció, el teu treball recuperant les cançons de l'Ovidi, l'aportació del petit editor a aquest acte Ovidi, i gràcies per portar Ovidi ací a la Fira del Llibre. Sí, i també comentar-te molt breument el projecte Ovidianes. Ovidianes també té un projecte darrere, no? És a dir, nosaltres, el petit editor, no ens quedem sols amb el que és la publicació, sinó que també procurem que les nostres publicacions tinguin més recorregut i vagin més enllà del paper. En aquest cas, Ovidianes és un projecte en el que tant Salva Lauder com jo, que som els membres també del petit editor en aquest cas, hem pensat que degut, evidentment, el nostre país està com està i tenim una situació com la tenim, desgraciadament, i això provoca que cada vegada menys els investigadors tinguin guanys o tinguin ingressos per a poder seguir investigant, no? I això també provoca la fuga de cervells i tal. Tots sabem que la desgraciada malaltia que tingui l'Ovidi, que se l'endugui per davant, i en aquest cas el petit editor, el projecte Ovidianes diu que tot el que guanyem, tot el que se puga guanyar, tots els guanys que se puguen treure del llibre, els anem a donar a la investigació oncològica, perquè pensem que Ovidi, que era un home humil, que era un home del poble, nosaltres som del poble, som humils, i pensem que li hauria semblat bé a l'Ovidi, li hauria semblat bé també a Estellers i a tots els seus poetes, i la nostra aportació també a la nostra societat, si pot ser d'aquesta manera, és perfecta. Pues gràcies per la vostra generositat i gràcies per portar Ovidi i per aquesta causa tan loable. Moltes gràcies a vosaltres.